Avui vull compartir la meva experiència completa amb el tren, perquè va ser realment molt positiva. Quan viatges amb mobilitat reduïda, cada detall importa, però aquesta vegada tot va fluir d'una manera increïble. El personal va ser encantador des del primer moment. Sense demanar-ho, ens van pujar les maletes amb total naturalitat, i això ja em va donar una sensació superbona. I una cosa que em va encantar, tenen una plataforma supercòmoda i segura per entrar i sortir del tren. Ràpida, estable i sense complicacions. El vagó adaptat era superampli i còmode. El lavabo enorme, pensat per moure-m'hi amb la cadira i amb espai de sobres per les maletes. I el millor, vaig poder viatjar tot el trajecte asseguda a la meva pròpia cadira elèctrica, sense transferències ni problemes. Això em va donar una alegria enorme. I per baixar va ser igual de fàcil, tot àgil, segur i amb un tracte superamable. Aquesta experiència m'ha recordat que l'accessibilitat no és un extra, és un dret. I quan una empresa ho entén, el viatge es converteix en una experiència preciosa. Gràcies a OBD per un trajecte tan tranquil i sense sorpreses desagradables. Si voleu saber més dels seus serveis, podeu visitar la seva web oficial www.oebb.at/an.